Impulsar l'agenda municipalista és treballar pel desenvolupament local sostenible. Per això, des del municipalisme català, oferim eines, suport i recursos pràctics i eficients, com ara la central de compres. La central de compres és una eina del municipalisme català al servei del món local. Un instrument dissenyat per garantir la qualitat, la seguretat, la transparència, l'estalvi en la contractació de productes i serveis i, per damunt de tot, l'equitat, per la qual tots els municipis adquireixin béns i serveis en les mateixes condicions. Us oferim un ampli catàleg que renovem, actualitzem i ampliem contínuament, basat en els tres eixos estratègics de l'agenda municipalista. L'acció climàtica. La qualitat de vida. I la prosperitat i la reactivació econòmica a tots els municipis de Catalunya. Properament incorporarem a la nostra oferta els subministraments d'uniformitat de policia local i vestuari de brigada municipal i d'altre personal, de camps de gespa artificial i material esportiu, d'elements de videovigilància, alarmes, manteniment d'extintors, d'obres d'asfaltatge i molt més. Alhora, integrem a la contractació pública la sostenibilitat, els criteris socials en matèria de condicions laborals i igualtat de gènere i el suport a les pimes i a la indústria local. La central de compres us proporciona grans avantatges. Estalvi resultant d'agregar la demanda. Simplicitat del procediment. Seguretat jurídica en la contractació. I expertesa compartida com a garantia de qualitat. Així podreu oblidar-vos de les dificultats econòmiques i de gestió i començar a gaudir de la tranquil·litat de contractar amb total garantia i eficàcia. Més de 1.200 ajuntaments i ens locals ja s'estan beneficiant dels múltiples avantatges d'aquesta eina líder a Catalunya. I vosaltres? No us quedeu enrere. Associació Catalana de Municipis. La força del municipalisme.